Quina pentinamenta més lletja. Sí, fantàstica. Bon dia, aventureires. Has vist que guapes que estem? Estem meravellosament fantàstiques i precioses. Bé, doncs, això és una nova aventura de les tietes. Segueix-nos el ritme. O sigui que anem a fer un vídeo de 35 minuts. 35 minuts, eh? Sí. Molt bé. De cardio i tonificació. Oh, mira que maco. És que sí? Sí, preciós. Doncs a mi, vinga. Epa! Sí, m'agrada. Descompensa. Va, que sí, home. Per què m'havien de l'aigua? Home! També, saps què vull dir? Per favor? Tots aquí cingant en aquest moment. No. No. Mai. Ara això era dir el pescafament. Primera secció. Són exercicis de 40 segons. Són riquet, eh? Eh? Oh! Joder. Vale. Com una. Però no. Els braços hi van endavant. Sí, pantuges. Braços s'arronsen. Vale. Dos. Ara. No! Però això ja ho puc fer-ho, perquè són dues vegades el mateix moviment. Un, dos, canvi de cama. Això no hi té problema. El meu problema era la coordinació de les seguretes amb el moviment de braços fent un canvi de seguretes. No entens? No és ben del moviment, però faig una cosa així. No passa res. Sou nous en aquest canal? Sí. Som les 7 del matí. No tinc coordinació. No, sóc una patata. Party break. I hem quedat aquí de cardio i tonificació. Abans, això que he dit abans, estem sortint de refredats, mal de coll, sí, incidències vàries. De salut. De salut. Res greu, eh? No. Però t'entrà ser una mica platanets. Avui havíem de comprovar com estàvem. Déu-n'hi-do. 24 minuts. 24 minuts. 24 minuts. Està prou bé, la veritat. Sí. I res, i ara farem uns quants tiraments. I ja està. I deixem així. Fa la xula. Molt la xula es fa. Quina mal peu! No m'hi ha, a més que... Sí, no et sento jo, oi? Què passa? Ai, quin pauet! Ui, vull la Gisela? Com no es pot? Impossible. Ja està. Doncs res, ja ho sabeu. Seguiu-nos al ritme! Vinga, Damisel.